Hola, nens i nenes de primer i segon. Avui us vinc a ensenyar una cançó. I mireu, quan estava assajant i han sentit... Què és d'aquí darrere? Han sentit de què parlava, s'han ficat tots aquí perquè volen escoltar. Uita, hi ha públic per tot arreu. Volen també aprendre aquesta cançó. I sabeu per què? Perquè és una cançó que parla d'animals. Parla exactament de 3 gripaus. 3 gripaus músics. Bueno, músics. Intentaven, volíem ser músics, però com que no venien a l'escola de música, doncs no se'n van sortir gaire. Farem una cosa, jo primer la canto tota i vosaltres l'escolteu, a veure si enteneu bé la història. I després l'anirem fent pas a pas. Vale? Diu així. La faré a poc a poc. 3 gripaus per divertir-se s'han comprat un violí, un timbal i una guitarra i se'n van a fer camí. Nyigo, l'un comença, rataplam, l'altre li fa, ringarrang sobre les cordes, el tercer es posa a rascar. Ja heu vist la història, eh? 3 gripaus que es compren un violí, un timbal i una guitarra i comencen a fer-lo sonar. I què passa? Doncs què passa això? Un conill entre les mates, tot sorprès i orelladet, no sap si ha d'arrencar a córrer o quedar-se amagadet. Fuig d'un vol la pardalada que picava el fruit sucós, Santa fora el cau la rata, brama l'ase a bord del gos. Vaja, que tots 3 gripaus, mentre un feia nyigo amb el violí, l'altre feia rataplam amb el tambor i l'altre tocant la guitarra així, els animals del voltant es van començar a espantar. El conill, que no sabia què fer. Els ocells, que estaven picant el fruit sucós i van marxar corrents. I la rata es va amagar al seu cau. L'ase, bramant. I el gos, uau. Fins i tot, ara, la cançó, hi ha una part que és sense música i l'hem de dir... només és molt rítmica i diu així: fins el gall corrent per l'era deixa caure el gra del bec i una cabreta esverada salta de potes al rec. El gall que correjava per l'era, doncs, i duia sempre, els galls sempre estan picant, les gallines, quan va sentir aquest xivarri, i li va caure el gra del bec, i una cabreta que estava per allà va fer un salt tan esverada que va anar a caure de potes al rec. El rec és un forat per on passa l'aigua. A vegades als horts hi ha el rec, que és l'aigua que corre. Fa una mica de pendent i l'aigua passa per allà. I la cançó, al final, segueix així. Val, nens i nenes, ara començarem a aprendre la cançó. Jo primer diré la lletra, rítmicament, vosaltres la repetireu i després li ficarem la melodia, acompanyada amb l'ukelele. Vale? Doncs comencem. Diu: 3 gripaus per divertir-se. Ara vosaltres, 1, 2 i... 3 gripaus per divertir-se. Molt bé, i ara música. 3 gripaus per divertir-se. Vosaltres, 1, 2 i... 3 gripaus per divertir-se. Ho tenim? Sí? Segon trosset. S'han comprat un violí. Que hi ha una blanca al final. S'han comprat un violí. Sí? Vinga, ara vosaltres, 1 i... S'han comprat un violí. Molt bé, ara amb la melodia. S'han comprat un violí. S'han comprat...
S'han comprat un violí. Un i. S'han comprat un violí. Molt bé. Ara repetirem des del principi, amb melodia, escolteu. 3 gripaus per divertir-se, s'han comprat un violí. Ara vosaltres, va, 1 i. 3 gripaus per divertir-se, s'han comprat un violí. Molt bé, ara diu, un timbal i una guitarra. Un timbal i una guitarra. Repetiu, 1 i. Un timbal i una guitarra. En música. Un timbal i una guitarra. Un timbal, 1 i. Un timbal i una guitarra. Molt bé. I diu, i se'n van a fer camí. Aquí hi ha una blanca en punt que dura 3 pulsacions. I se'n van a fer camí. La lletra. 1 i. I se'n van a fer camí. Molt bé. Ara amb la música. I se'n van a fer camí. I se'n van a fer camí. Repetim, 1 i. I se'n van a fer camí. Un i. I se'n van a fer camí. Vale, ara farem des d'aquí. Des del principi. 3 gripaus, 1, 2 i. 3 gripaus per divertir-se, s'han comprat un violí, un timbal i una guitarra, i se'n van a fer camí. Sí? Si ho voleu, podeu fer pausa al vídeo i tornar a repetir aquest trosset. Però jo penso que no, que som molt ràpids i podem seguir endavant. Diu ara, nyigo-nyigo-lung comença. Repetim, 1 i. Nyigo-nyigo-lung comença. L'un comença. Vale, ara amb música. Nyigo-nyigo-lung comença. Nyigo-nyigo-lung comença. Vosaltres, 1 i. Nyigo-nyigo-lung comença. Ara amb música. Nyigo-nyigo-lung comença. Molt bé. Després diu, rataplam l'altre li fa. Una altra blanca en punt de 3 pulsacions. Rataplam l'altre li fa. Repetim, 1 i. Rataplam l'altre li fa. Molt bé, llavors diu, rataplam l'altre li fa. Rataplam l'altre li fa. Ara vosaltres, 1 i. Rataplam l'altre li fa. I des del principi seria així. Nyigo-nyigo-lung comença, rataplam l'altre li fa. Repetim això. Nyigo-nyi, 1 i. Nyigo-nyigo-lung comença, rataplam l'altre li fa. I ara ve el tercer, que ens falta. Ringa-rang. Ringa-rang sobre les cordes. Ringa-rang sobre les cordes. Repetiu, 1 i. Ringa-rang sobre les cordes. Molt bé, i amb música seria ringa-rang sobre les cordes.
aquí és una mica greu. Ringarrang sobre les cordes. Repetim, va. 1 i. Ringarrang sobre les cordes. Amb l'ukelele. Ringarrang sobre les cordes. I llavors ens diu, el tercer es posa a rascar. El tercer es posa a rascar. Repetim, 1 i. El tercer es posa a rascar. Molt bé. I ara, amb música seria cordes. El tercer es posa a rascar. Aquí tenim un salt d'aquest. Cordes. Això és una octava. El greu és greu. És la mateixa nota, però una octava més amunt. El tercer es posa a rascar. El tercer es posa a rascar. Fem-ho? Va, 1 i. El tercer es posa a rascar. Molt bé. Doncs ara farem tota aquesta segona part que diu Nyigo-nyigolum comença. Aquí, que m'havia perdut una mica. Som-hi, va. 1 i. Nyigo-nyigolum comença. Rataplam, rataplam, l'altre li fa ringarrang. Ringarrang sobre les cordes. Amunt! El tercer es posa a rascar. Molt bé. Doncs ara la farem des del principi. És una cançó difícil. Crec que avui farem aquesta part i guardarem la segona estrofa per la setmana que ve. Vale? I al final. La segona estrofa és canviar la lletra. Potser la podem fer. Bueno, anem a fer aquesta ara. I comença la cançó. 3 gripaus. Va, anem fent memòria. 1, 2 i. 3 gripaus per divertir-se. S'han comprat un violí, un timbal i una guitarra i se'n van a fer camí. Nyigo, nyigo. Nyigo-nyigolum comença. Rataplam, l'altre li fa ringarrang sobre les cordes. El tercer es posa a rascar. Ara hem anat a la segona lletra. Bueno, ringarrang sobre les cordes. El tercer es posa a rascar. Va, seguim? Què dieu, a veure? Ui, he sentit molts sis. Va, anem a seguir. La segona estrofa. Que així si fem la segona estrofa us ajudarà a fer aquest dibuix, que m'agradaria que feu una foto i l'envieu al correu de l'escola. A l'atenció de la Carme Tobias. I la Carme ja me'ls enviarà. Vale, feu un dibuix d'aquests 3 gripaus músics. I la segona estrofa diu així. Un conill... Ara, com que ja sabeu la melodia, jo faré el tros amb la melodia i vosaltres el repetiu. Un conill entre les mates. Un conill entre les mates de les herbes, 1, 2 i. Un conill entre les mates. Molt bé, ara diu, escolteu, tot sorprès i orella dret. Tot sorprès i orella dret. I amb música diu... Un conill entre les mates, tot sorprès i orella dret. Tot sorprès i orella dret. Repetim, 1 i. Tot sorprès i orella dret. Da capo. Un conill, 1, 2 i. Un conill entre les mates, tot sorprès i orella dret. Ara diu, no sap si ha no sap si ha d'arrencar a córrer, no
sap si ha d'arrencar a córrer. Fem això? 1, 2 i... No sap si ha... Perdó. No sap si ha d'arrencar a córrer. I ara diu... O quedar-se amagadet. O quedar-se amagadet. O quedar-se amagadet. Ara vosaltres. 1, 2 i... Fem des de capo. 1, 2 i... Un conill entre les mates, tot sorprès i orella dret. No sap si ha d'arrencar a córrer o quedar-se amagadet. Un moment. Que he d'endollar el mòbil, que m'està dient que s'està quedant sense bateria i ja portem molt vídeo. Així és. Molt bé. Vale. El conill entre les mates. Vale. Ara seguim. Després del conill hi ha una pardalada. Una pardalada és un grup de pardals i diu, fuig d'un vol la pardalada. Un grup de pardals que estaven picant un fruit sucós. Poder un raïm, una cirera. Diu, fuig d'un vol la pardalada, fuig d'un vol la pardalada, que picava el fruit sucós. Fuig d'un vol... Vale, tots? 1, 2 i... Fuig d'un vol la pardalada, que picava el fruit sucós. Ara explica. Després del conill, els ocells marxen volant, fugen d'un vol. Diu, Santa fora el cau la rata. La rata corre corrents al seu cau. Santa fora el cau la rata. A veure com cantem això. 1 i... Santa fora el cau la rata. I diu després... Brama l'ase, borda el gos. Brama l'ase. Un ase que brama. Això és bramar, eh? Brama l'ase i el gos borda. Borda el gos. Brama l'ase, borda el gos. Repetim aquest trosset. 1 i... Brama l'ase, borda el gos. I ara farem aquest trosset que diu... Fuig d'un vol la pardalada, que picava el fruit sucós. Santa fora el cau la rata. Brama l'ase. Brama l'ase, borda el gos. Bueno, amb això ja tenim una mica tots els personatges. Bueno, tots no, ens en falten encara. Falta el gall i la cabreta. Però bueno, ara repetirem la segona estrofa. Un conill... Preparats? 1, 2 i... Un conill entre les mates, tot sorprès i orella dret. No sap si ha d'arrencar a córrer o quedar-se amagadet. Fuig d'un vol la pardalada, que picava el fruit sucós. Santa fora el cau la rata, brama l'ase, borda el gos. Molt bé! Bueno, és una supercançó, eh? Sabeu què? Ho deixem aquí. Ho deixem aquí, em feu el dibuix, me l'envieu amb la Carme i el següent dia continuarem. Farem la dita més rítmica i també farem el final de la cançó. A veure, de cara al dibuix, com que ara hi ha un gall, el que us he dit, aquell gall que corria per l'era, que li cau al gra del bec, i una cabreta esverada que salta...
una cabreta esverada salta de potes al rec. També ho podeu tenir present per fer el dibuix. Un gall que li cau al gra i una cabreta que salta i pataxaf. Vale? Doncs va, que aquesta cançó és molt divertida i espero que us ho passeu bé cantant-la, vale? Encara que sigui aquest trosset. Vinga, fins aviat!